que ja sabem i que hem vingut parlant des de fa molt de temps, si se donara l'adjudicació a l'empresa que ha presentat la seva oferta en les condicions en les que l'ha presentat, és a dir, si no hi haguera ninguna modificació d'aquestes condicions, el tramvia ens costarà 4,1 milions d'euros a l'any, 11.200 euros cada dia, durant els 50 anys que dure la concessió, en diners o en patrimoni municipal, tant se val. L'Ajuntament pagarà més diners a l'any, els 4,1 milions d'euros eixos, que costa el servei. De manera que la concessionària només realitza la inversió de l'execució de l'obra que després recupera amb els bitllets venuts. És com una mena de préstec que fa d'intermediari entre el banc i la pròpia Ajuntament. Hi haurà un greu impacte ambiental per l'existència d'aquesta catenària aèria en pràcticament tot el traçat i especialment impactant en primera línia de platja. Hi haurà una pèrdua de connectivitat amb la platja si és cert que s'elimina el servei d'autobús, perquè podrien ser perfectament complementaris, i després hi haurà també una afecció a la qualitat de vida amb l'ocupació d'una zona verda per a aquests tallers, cotxeres i centres de transformació. I això són les novetats que n'hi ha respecte del tramvia, novetats que el govern amaga o que vol contrarrestar amb macrocampanyes farcides de mentides o d'exageracions o almenys d'inconcrecions i que el bloc estem, com ha dit, com dia molt bé Anna, explicant a la ciutadania. I ho fem per exemple amb fullets com este, que estem repartint per la ciutat i on veureu que, a diferència dels fullets del Partit Popular o del Partit Socialista, nosaltres no insultem ningú, que també, en els temps que corren, potser siga una novetat ressenyable. I això és el que volíem dir. Si teniu alguna coseta... Estem fent reunions. Perdona. Estem fent també reunions.